Hola, em dic Aleix i avui us presentaré una carpeta que posa les coses que podem fer quan tenim la carpeta groga buida. Primer de tot, sanefes. Si volem fer alguna sanefa. Després tenim això de l'organització espacial, que s'han acabat, així que no us puc ensenyar. Després, percepció visual. És de fixar-se bé. Després, atenció. A veure què hi ha, diferències. Després, raonament lògic, s'han acabat també mandades i que s'han acabat. I aquí, si volem escriure alguna cosa, l'Eix Hernández Grisolía, la Mercè Martorell, segon B,